Que només tindreu en coneixement una mare i jo. És que no he deixat de donar-li voltes al cap. Senyora Hernández, però jo Perdoni comprenc... que l'interrompa. Si vostè com nosaltres volem que els xiquets tinguin la millor educació possible, que creixin en valors, que no patisquen, que no hagin d'escoltar eixes coses que els poden pertorbar la seva educació. Volem que estiguen en un entorn segur. Nosaltres li confiem al nostre fill. Senyora directora, vostè sap, no lo saben, el que és saber d'aguantar aquesta pressió, aquests dubtes, aquestes preguntes de si la teua filla estarà bé, si li estaran dient aquestes coses. Sàpien vostès que jo intento entendre-los, però també han de saber que els seus fills tenen un professor de matemàtiques excel·lent, amb una trajectòria molt reconeguda, i que està involucrat en programes de millora... Res, prou! Ese home és homosexual. No volem que vinga i els pervertisca. El mateix dona que siga el millor professor, o que siga una escola pública, o que vostè crega que no passa res. Però, senyor, jo... Que siga homosexual nos dona absolutament el mateix, però a sa casa. Res de vindre a depravar amb aberracions que l'únic que fa és que els nostres fills ja no sàpiguen en quin món viuen. O busca una solució, o retirem els nostres fills de la seva escola. I li jure que faré que això no acabi així. Està bé. Substituirem el seu professor de matemàtiques i intentarem que no es repetisca la situació. El nostre silenci ens fa còmplices de l'homofòbia. No ho permetes. Juntes i junts construïm uns serveis públics lliures de LGTBI-fòbia. Visibilitzar en els serveis públics.